La Paisa funciona virtualment amb una llista tancada de clients, de la que ja en formen part més de 170 particulars. Cada setmana la Marta i el seu equip entreguen les comandes a domicili. És producte fresc i molt perible. Això fa que necessitem tenir una població, un client acotat i que el coneguem. Que si hi ha qualsevol problema, sapiguem com respondre a aquest client. El fet de tenir una botiga virtual oberta a qualsevol persona ens dificultaria molt la tasca. La raó d'acotar els clients, l'optimització dels desplaçaments. Quan algú demana entrar a la llista de compradors habituals, la Paisa valora si el punt d'entrega s'adequa a la ruta. Al final, quan tu tens una botiga al carrer, acabes venguent més o menys el mateix volum, però amb una quantitat més gran de clients i amb vendes molt més petites. Parlant de volums, pràcticament estem parlant dels mateixos volums. La història és trobar aquests clients que són el teu client objectiu i són el qui t'ajuda a tirar endavant el teu projecte i la teva estructura. Els clients de la Paisa vetllen pel que mengen i aposten pel producte de proximitat. I en el cas d'aquesta granja, amb un valor afegit. Els treballadors són persones que han quedat fora del món acadèmic o laboral.